El capità Alex Cano ha arribat a la xifra de 500 partits oficials amb l'Europa. És una frase molt fàcil de dir i un registre pràcticament impossible d'igualar en temps futurs. El màxim referent de l'europeisme sobre el terreny de joc en aquest segle XXI segueix batent tots els rècords. És el primer futbolista de la història que arriba a aquesta xifra 5 vegades centenària, comptant tots els campionats oficials, lligues, promocions, Copa del Rei i Copa Catalunya. Fa 30 anys semblava molt complicat superar els 402 partits que figuren en el registre d'Aventura Gómez. Fins fa molt poc, el jugador que més partits havia jugat defensant la samarreta escapulada. Cano no només ho ha igualat, sinó que superarà aquesta xifra amb més d'un centenar d'encontres oficials. El seu registre sobre el terreny de joc, no només en partits, sinó també en gols, donen més pes a la figura del Capicano, autèntic referent de l'Europa dels nostres temps. Un referent i una figura que volem repassar i homenatjar amb dos il·lustres capitans d'aquest segle i que van precedir a Cano, Àlex Delmas i Xavi Lucas, qui ens recorden, respectivament, l'arribada de Cano a la plantilla gracienca fa 16 temporades. Jo era el capità d'aquell equip, ell era jove, arribava, havia estat fitxat per al Pedro Dólera i era molt jove. I jo vaig pensar la meva primera impressió o els meus primers entrenaments, t'estic parlant del primer o el segon entrenament, vaig pensar, buf, que verd que està aquest noi, que verd que està aquest nano. I mira, i després mira on ha arribat. El vaig conèixer quan era un nen immadur i he vist el seu creixement en aquests 15 anys, com s'ha fet una persona adulta, de la qual, i li dic sempre que puc, estic molt orgullós d'ell. Cano no només té impacte en xifres sobre el rectangle de joc, sinó que la seva figura abarca un àmbit social i estructural en l'època actual de l'europeisme, tal com ens comenta Àlex Delmas. Crec que Alex Cano és el fil conductor entre l'època del nou ressorgir de l'Europa. És a dir, jo recordo que quan jo vaig arribar, per exemple, el club havia estat a primera catalana, pujava de primera catalana i estava en posició feble, una de les posicions més febles d'aquells anys, tant a nivell esportiu com a nivell econòmic. I vam haver de picar molta pedra. I a poc, pas a pas, any a any, vam anar millorant cada any, millorant i fent créixer el club, i fent créixer el club. I ell va formar part d'això, no? És el fil conductor en què hi ha això i ara hi ha aquesta època on clarament el club ja està molt millor econòmicament, més sanejat, amb una afició més enganxada, amb un ressorgir del barri, amb un ressorgir també del futbol modest, així que jo crec que ell és el fil conductor d'aquest últim del nou ressorgir de l'Europa. El pes que deixarà Cano en el record dels europeistes quan ja no es posi les botes per saltar als camps de futbol serà molt i molt important, a l'alçada dels més grans, segons ens explica Xavi Lucas. Serà una de les figures més importants de tota la història, entre altres coses, perquè la societat, l'impacte que està tenint aquesta figura, tant a nivell esportiu com a nivell social, faran que sigui protagonista dintre de 100 anys en la història del nostre Europa. Pot tenir algú darrere que pugui igualar això? Serà molt difícil. Serà molt difícil per la paraula impacte, perquè el seu impacte és transversal i han de passar molts anys, molta consecució de nits, moltes respecte de lesions, molts entrenadors que vulguin continuar amb una figura perquè algú en aquestes etapes, en aquests anys, pugui perpetuar-se tant com ho ha fet l'Àlex Cano. En una entrevista concedida fa uns pocs anys als mitjans del club, el mateix Cano, nascut a Gràcia, reflexionava sobre el sentiment de pertinença, la seva vinculació amb l'Europa i el pes i responsabilitat que suposa ser capità d'aquest històric i centenari club. Sí, és el sentiment de pertinença, no? Que ja comportes una sèrie d'anys en el mateix joc, si et sents identificat i comparteixes els valors i
i veus que et sents com a casa, et sents estimat i tu també és recíproc el que dones, intentes també inculcar els nous perquè continuïn també molts anys. Hem tingut molts jugadors que han tirat força anys amb nosaltres i aquesta és la idea, que no sigui un club que vivi un jugador que marxi a un altre lloc, sinó que es quedi també perquè senti els colors i així jo crec que encara poden sortir millors coses. I si alguna cosa ha acabat d'enamorar Cano amb l'afició i l'afició amb Cano és precisament la gent. Aquesta manera tan particular de ser de la nostra gent, amb les seves altes exigències, però també amb la total entrega, adhesió i amor per qui defensa els colors sense negociar l'esforç. Tots els play-offs, per exemple, l'ambient que s'ha viscut al Nou Sardenya eren espectaculars, i ja no només als play-offs, sinó a qualsevol partit important que sempre arribava aquell tram decisiu que necessitaven guanyar sí o sí. L'afició sempre es volcava a nosaltres, els derbis amb el Sant Andreu sempre han sigut preciosos, Copa Catalunya a la final va ser impensable. Sempre recordem que en el gol, en el segon gol me'n recordo que és que el terra tremolava perquè estava tothom allà saltant. I és a aquella final de la Copa Catalunya on l'Europa va guanyar el títol a casa davant el Girona que va suposar un abans i un després en el creixement de noves generacions vinculades a l'europeisme. Aquest gol, que recorda Cano, rematat de cap al fons de la xarxa per Àlex Pobes, sonava així en directe a Televisió de Catalunya en la veu de Jordi Sunyer. Atenció, servei i el gol! El segon! Un gol que pot decidir la final per a l'Europa i que marca Àlex Pobes! Són ambients màgics i tenim molta gent coneguda que va venir aquell dia i ha seguit venint perquè diu que això no es viu a molts camps de primera divisió i per sort al Nou Sardenya ho vivim cada any i esperem que sigui moltes vegades i que podem seguir gaudint perquè la nostra afició no hi ha cap com la nostra i a primera a molts els agradaria tenir una com la nostra. Parlant de gols, sobta que un defensa central sigui el segon màxim golejador de la història d'un club, però és que la figura de Cano té fins i tot una màgia especial en la relació amb el gol. És el company amb millor joc aeri amb el que he jugat. Té instint per guanyar els duels tant aeris, tant en atac com en defensa i sobretot et diria que més en atac. Té la intuïció de saber on caurà la pilota, quan va dalt guanya sempre el salt, guanya la zona de remat, i això és el que explica, no? La majoria dels seus gols són de cap i en servei de córner. És veritat també que fa uns anys tenia un que portava el número 10 que li posava ja al seu cap pràcticament i no sabia moure. No, és broma. L'Àlex, des de ben jovenet, tenia un olfacte golejador. És algo que tu tens i quan arribes al teu esplendor, això es potencia. A més, té una àurea, ja és l'àurea la que remata, ja no és més l'Àlex Cano futbolista, és la seva àurea que remata això. I evidentment té un mèrit brutal, perquè diríem, quina és la virtut de l'Àlex Cano? Pues tindrà diverses, no? Però sens dubte és l'olfacte golejador que té. Campió de la Copa Catalunya, campió de 2 lligues de tercera divisió, campió de la fase estatal de la Copa de Regions UEFA amb la selecció catalana amateur i finalista del Campionat Europeu, campió del torneig d'històrics, 2 ascensos de categoria, 2 pregons a Gràcia per Festa Major i Sant Medir, jugador amb més partits de la història i segon màxim golejador de la història del club. Una llegenda? Un mite? El podem situar cadascú en el seu temps i època a l'alçada de Cros? No tornarà a existir una figura tan important amb l'impacte social, esportiu, d'afició, de medis de comunicació que pot tenir en aquest moment l'Àlex Cano, perquè l'Àlex Cano en algun moment haurà de ser el futbol, però l'Àlex Cano serà una marca, serà un emblema, quedarà i perpetuarà en l'imaginari d'una generació d'infants, de joves i de socis de l'Europa per sempre, això sens dubte. Que sigui com en Manel Cros o sigui com altres, no sé, el que sí que dic és que tants partits, tants gols, tants entrenaments, això té molt mèrit, sobretot en aquesta societat que vivim. Si només
valorem el paper de Manel Cros perquè va estar a l'Europa de primera divisió i era el punta de llança i segurament el jugador més destacat. És a dir, si només esperem a comparar a que algú arribi a primera divisió, mai trobarem la comparació. Jo crec que s'ha de comparar personatges. Manel Cros va ser vital, com han estat d'altres, cadascun al seu terreny, en la seva època i en el seu context, i Cano ho és. Per mi ho és, perquè representa això d'aquest ressorgir, per la longevitat dels anys i perquè tot el que us deia, en una societat que és tan canviant i tan mòbil, trobar algú que estigui tants anys i amb tanta implicació és un rara avis. O sigui que, per a mi, sí, sens dubte. Bona tarda, graciencs! Bona tarda, gracienques! Bona tarda, europeistes! D'aquesta manera, els capitans de l'Europa, Andrea Porta i Àlex Cano, donaven el tret de sortida al pregó de la Festa Major de Gràcia de l'any 2023 des del balcó de l'Ajuntament de la plaça de la Vila. Un fet inèdit per futbolistes de l'Europa i que fotografia perfectament el moment social que travessa el club, que malgrat no ocupi categories principals com ara fa un segle, sí que viu un impacte social renascut i amb un percentatge de creixement d'afició i pes específic al seu entorn com en poques dècades al llarg de la seva història. I és que està a l'alçada de pocs jugadors històrics acabar un pregó fent que els veïns assistents a la plaça acabin cridant que l'Europa és la nostra vida. Visca Gràcia i visca la Festa Major!